Hola, sóc en Niel i avui us explicaré com fer una cerca per internet. Què és internet? Internet és el sistema més ràpid per comunicar-nos amb altres persones o buscar informació. És una gran xarxa que connecta diferents dispositius, ordinadors, tauletes, mòbils, Smart TV de tot el món i permet enviar informació d'un dispositiu a un altre. Què podem fer a internet? A internet podem consultar pàgines web, comunicar-nos amb altres persones per correu, per xat, per videoconferència, enviar i rebre fotos, àudios, escoltar ràdio, mirar sèries, pel·lícules, llegir notícies i fer cursos. Com ens connectem a internet? Per poder accedir necessitem un dispositiu, un ordinador o un telèfon, en aquest cas farem servir el mòbil, connexió a internet, va per internet, necessitem programes que es diuen navegadors i nosaltres farem servir el... per, per cercar el Google automàticament s'obre el cercador de Google Chrome i aquí podem teclejar el que volem buscar per exemple Real Federació Espanyola Educat a continuació es mostren els resultats aquesta recerca i cliquem a sobre de la pàgina on volem entrar. Gràcies per l'atenció. Adeu.